Del 25 al 30 de juny es farà a Berga la sisena edició del campus de futbol d'alt rendiment que organitza l'associació esportiva FESPORT. Les quatre primeres edicions es van fer a Solsona i l'última es va fer a Berga, on els organitzadors han trobat grans suports per poder créixer. El campus de futbol està destinat a nois de les categories pre-benjamí, benjamí, alevi, infantil i cadet, és a dir, de 8 anys fins als 16, que tinguin un bon nivell tècnic i vulguin millorar també altres aspectes, com per exemple com actua un jugador professional davant de les circumstàncies lligades a la competició. La filosofia del campus no només és la de fer un bon treball tècnic amb els joves, es busca un treball més de presa de decisions, per exemple, com fer una passada i saber triar el moment. També es conviden a professionals del món de l'esport. I és que la nostra filosofia, doncs, igual que en el tema del treball, no només ens volem centrar en un treball tècnic, no només volem fer que els jugadors perfeccionin el passe, que els jugadors perfeccionin el copejament, que els jugadors perfeccionin la velocitat. Això entenem que entre cometes és fàcil de treballar. Tu poses un jugador davant d'un altre a fer passes, ho fan 10 minuts o ho fan mitja hora i segur que aprenen a fer el passe per nassos, perquè s'han estat mitja hora practicant el mateix gest. Doncs nosaltres a nivell de treball busquem una miqueta més. Busquem un treball molt més cognitiu, molt més de presa de decisions, on el jugador no només aprengui a fer el passe, que també, sinó que aprengui quins són les condicions idònies per fer aquell passe, quin és el moment idoni per fer aquell passe, com ha de ser aquell passe, doncs, en funció de si tinc un rival, si en tinc dos, si tinc un espai lliure a un cantó, si tinc un altre cantó. La passada setmana es va presentar al pavelló de Suècia al campus d'aquest any. L'acte va comptar amb la presència, entre d'altres, de Juanjo Brau, fisioterapeuta del Futbol Club Barcelona. El campus utilitza les instal·lacions municipals, piscines, pavellons i el camp de futbol, a més de l'hotel Berga Park, on estan allotjats. L'any passat es van apuntar 50 joves. De moment en tenen 20 i esperen arribar a cobrir totes les places. Els interessats es poden posar en contacte amb la pàgina web fesport.net.